ara, com dèiem, intervindran les màximes autoritats de salut a Reus i al país. Tenim el conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya i la regidora de Salut i presidenta de l'Hospital de Sant Joan, els companys Toni Comín i Noemí Llauradó. Gràcies per haver vingut en aquest acte, tant el Jesús com el Robert, el Toni i l'Estanis. Jo crec que les explicacions que ens han fet en els diferents àmbits que els hem pogut preguntar han estat molt explicatives, molt entenedores i ens han donat una visió de lo que és la salut aquí a la ciutat, al territori i per extensió també al país, no? Perquè estem preparant la futura república i és important tenir totes les visions del territori. I el Toni, perquè avui te diré Toni, avui et diré conseller, avui te diré, és un acte de partit. Sempre em diu Toni. A veure, que quan estem sols amb el conseller, pot també dir Toni. No, et diré conseller. Sí, sí. El Toni, dir-te, a part de tu, agrair-te novament que vinguis aquí a la ciutat, que vinguis a Reus, i és la tercera vegada que vens. Jo diria que ets el conseller que has vingut més vegades en menys poc temps. Qual cosa, doncs, t'ho agraeixo, perquè significa que tens una especial sensibilitat per tot el que es mou aquí al territori, a la nostra zona, i realment t'ho agraeixo, i la teva implicació en totes les qüestions que ens afecten a tots, a ciutadans i ciutadanes. El primer que ens passa pel cap com a valor fonamental i també com a ciutadans que creiem en un estat del benestar és la salut. Deia abans la Montserrat, la salut és el que més ens preocupa, el que volem gaudir-ne de la millor manera i, per tant, és una qüestió capdalt, que com veus, crida molt l'atenció i és d'interès de molta i molta gent. Per tant, has vist que hem parlat de moltes coses. Hem parlat de l'atenció primària, de la salut comunitària, de la importància de la salut comunitària, també d'intentar combatre les desigualtats en l'accés a la salut, al sistema sanitari. Hem parlat d'aquest model que tenim aquí propi, com va esdevenir, de la necessitat, l'Estany ens ha posat uns antecedents privilegiats, tinc l'honor d'escoltar-lo, perquè ells es van veure amb la necessitat de fer quelcom perquè calia fer-ho. I en aquest moment es va optar per aquesta societat anònima municipal a un model que ja existia a Barcelona i la veritat és que ha funcionat, funciona molt bé i per tant va ser una de les accions que crec que hem de posar en valor d'aquell ajuntament dels anys 80-90 i que ha anat funcionant al llarg del temps. Després també hem parlat del valor de la universitat i dels hospitals universitaris, la importància de la recerca i la innovació en aquestes societats de futur que s'albiren en aquesta nova república que estem a punt de construir, la generació de coneixement, la divulgació del coneixement, la importància per un model socioeconòmic que ens volem sustentar, que tingui aquest valor afegit. I per últim hem parlat també d'aquesta visió metropolitana que em deies tu, heu estat molt valents, és que nosaltres ens ho creiem molt, el tema de la visió metropolitana. La lluita de campanars és evident que no ens porta enlloc. Les relacions naturals, que és el que deia el Robert, són les relacions que s'han de plasmar després en qualsevol planificació de qualsevol altre tipus de polítiques, sigui el transport, sigui les sanitàries, els serveis socials. La realitat és el que preval, no? I qualsevol cosa que vulguem fer més artificial, evidentment, cau en un fracàs i el que és natural és el que acaba tenint un èxit. Unes relacions que també tenim no només amb l'àrea metropolitana, sinó també tenim amb Terres de l'Ebre, amb la Ribera d'Ebre, aquestes relacions naturals que hem anat teixint, que també queden evidenciades, per exemple, amb temes comercials, amb temes professionals, la Cambra de Comerç, precisament, també té aquest àmbit d'actuació. I, per tant, nosaltres el tema territorial el tenim molt i molt interioritzat i creiem que anar a una és el que ens pot donar un molt millor servei, unes polítiques molt més potents i fortes. I sabem que aquí al departament també coincidim i ens acompanyarem mútuament. Però si et sembla, aprofitant la benentesa que tornes a ser per mi, per què no parlem d'altres coses, per exemple? El tema de la participació,
de la ciutadania, que és un concepte que ara està en auge, perquè realment ens ho creiem molts i moltes. La participació de la ciutadania en l'àmbit de la salut, en molts àmbits, és important, és un valor republicà per nosaltres, és un indicador de salut democràtica molt important, ens ajuda a millorar el govern de la ciutat, però com ho fem això en l'àmbit de la salut? No? Com fem, ho alliguem, diguéssim, els drets i deures de la ciutadania amb aquesta corresponsabilitat i els drets i deures de l'administració amb aquesta vocació de transparència i de patiment de comptes? Escolteu, primer de tot dir que feliç i content d'estar aquí. És veritat que és la tercera vegada que vinc, però mai m'havíeu dut aquí, perquè no havia vist aquesta plaça, és espectacular. La llibertat. La Sala Llibertat, ja he vist que l'havíeu triat per moltes raons. És realment un lloc que és plenit. I anant a aquest tema, que és un gran tema, és un dels temes que quan vam arribar al principi del mandat precisament vam dir volem treballar sobre nous grans principis en base als quals millorar el nostre sistema de salut. Això el primer dia, quan vam explicar quines polítiques faríem durant el mandat. I un dels nous principis sobre els quals volíem treballar era el de la participació. I quan intentem repensar les polítiques de participació de la ciutadania en el sistema de salut, abans hem de ser conscients d'un parell de coses que ens han d'orientar. Una, que un dels grans canvis que estem vivint, al costat del canvi demogràfic, per exemple, que pel sistema de salut, ho explico sempre, és un repte, segurament dels reptes, dos o tres reptes més grans, perquè ens enfronta un canvi del tipus de pacient, el qual hem d'atendre, el pacient crònic, etc. Un altre dels grans canvis que tenim en aquest moment, que s'està produint de manera silent moltes vegades, encara que no se n'adoni, però que el canvi demogràfic passa independentment de com vagi la política, diguem. El canvi demogràfic es dona, el canvi tecnològic. Un tercer canvi és el canvi cultural. I de cara a la participació això és molt important, perquè el canvi cultural què vol dir? El canvi cultural vol dir que la societat d'avui ja no és aquella societat que entenia que el metge té uns coneixements dels quals tu estàs exclòs i per tant totes les decisions són seves i per tant tu has d'acceptar el que tu metge et diu i la relació per tant es planteja com una relació vertical. Això és el passat i el present i el futur és el que en diem d'una manera més tècnica a vegades, els que estem en el sector, un paradigma de les decisions compartides. Ara volem, entenem que hi ha un professional que té els coneixements, el metge, la infermera, el professional sanitari, té uns coneixements que el pacient no té, però tu vols que la decisió es prengui amb un diàleg horitzontal. Tu vols que el metge parli d'una determinada manera, la metgessa t'informi, t'expliqui i que la decisió es construeixi com una decisió conjunta. Ho dic perquè el nivell micro de la participació és aquest. O sigui, un dels elements més importants a l'hora de que els ciutadans participem en el sistema de salut és que participem en la presa de les decisions clíniques i assistencials que el sistema ha de prendre en relació a nosaltres mateixos. Que nosaltres, per tant, siguem codecisors del nostre curs clínic. I això és un paradigma, això té un nom, és el paradigma de les decisions compartides. I estem transformant els sistemes de salut perquè els metges i les metgesses i les infermeres també han d'aprendre a relacionar-se d'una manera diferent amb els pacients. Per tant, el pacient decidint sobre si mateix. Aquest és un primer nivell. Una altra reflexió que ha sortit de manera col·lateral és que totes les polítiques són polítiques de salut. Tenim aquí el secretari de Salut Pública, el Joan Guix, que és un dels vostres. És compartit. És compartit. Me l'heu deixat. Me l'heu deixat durant un temps i no em poso de genolls per agrair-ho, però ho hauria de fer. Després la foto rodaria per les xarxes i no s'entendria. Però us hauria d'agrair de... Bromes a banda, que és una prova molt sèria, diguem, molt sèria. Quin pla està impulsant la Secretaria de Salut Pública? El pla de salut a totes les polítiques, perquè és el que demana l'OMS, que entenguem que totes les polítiques són polítiques de salut, que la política d'habitatge, la política de treball, la política educativa, la política urbanística, la política, totes les polítiques són polítiques de salut, perquè totes acaben afectant la nostra salut, perquè la salut és una cosa socialment molt determinada. Hi ha uns determinants socials de la salut. Per tant, també hem d'entendre que quan volem que la ciutadania participi en les polítiques de salut, en el fons el que hem d'esperar és que la ciutadania participi en totes les polítiques, però que tingui consciència
quan participa en les altres polítiques, que aquestes polítiques són determinants per la seva salut. Li hem de donar aquesta consciència al ciutadà de la rellevància de les estructures socials per la nostra salut individual. Aquesta és una altra qüestió de marc mental general que hem de tenir a l'hora de pensar la participació. I a partir d'aquí ja podem dir, què hem de fer amb la participació? Doncs hem de marxar dels paradigmes de participació típic de les últimes dècades del segle XX, que és on encara ens té la l'os. Els Consells de Salut estan molt bé, però el Consell de Salut tal i com el va pensar la l'os l'any 91 és un concepte del segle XX. I hem d'anar amb les lògiques de participació molt més del segle XXI, que ha de pensar no tant en òrgans, sinó en processos. I per tant ha de pensar en moments en què la participació s'activa i temes en relació als quals participem, puntuals, processos participatius que tenen objectiu i oberts a tota la ciutadania. Per què? Perquè ara hi ha el món de les tecnologies i de les xarxes, que és un món pensat perquè tota la ciutadania pugui actuar de manera simultània. Això l'any 90 era inimaginable. Doncs la ciutadania participi, farem uns consells de salut i posem la Federació d'Associació de Municipis. Senyors, ara tenim internet, ara tenim tot el món digital. Per tant, en què estem en aquest moment? En reinventar els mecanismes estables de participació d'acord amb aquesta nova lògica digital. I els consells de salut el que hauran de fer és fer d'òrgans de dinamització dels processos de participació. Però no hauran de ser els consells de salut allà on es participa. No s'ha de participar fora dels consells de salut. Els consells de salut el que hauran de fer és justament impulsar, dinamitzar, governar els processos participatius. I diria més coses, però ja no s'ha llet per allà que em mira dient, conseller... I anava molt bé, com estaves dient, d'aquests òrgans, dels Consells Municipals de Salut, perquè com que precisament nosaltres, la setmana passada, vam crear el primer Consell Municipal de Salut de la ciutat de Reus, i dius per on ha d'anar la participació, doncs avui en dia, en aquesta nova república, doncs és evident quina finalitat haurà de tenir aquest Consell Municipal. No? Nosaltres també l'havíem previst, aquest Consell Municipal de Salut, com quelcom molt dinàmic. No? Que els membres que en formen part, que no necessàriament han d'estar vinculats amb el món de la salut, sinó que també, encara a Reus també tenim el registre de participació ciutadana, que qualsevol persona de Reus es pot inscriure i dir, escolta, a mi m'interessa participar en X, Y, Z, jo també, encara que no formi part de cap associació, de cap entitat o organització, també vull dir la meva. Doncs que siguin els mateixos membres d'aquest Consell Municipal de Salut que li donin el caràcter, la forma i que ho actualitzin a el que és la participació de avui en dia del segle XXI. Paral·lelament també estem treballant amb el reglament de participació que precisament porta l'altre regidor, el Josep Flores, regidor de Participació, Ciutadania i Transparència, que el que volem és precisament això, fer un salt qualitatiu amb la participació que avui sí que trauria la gent a dir la seva, que cada vegada més doncs, en volem ser protagonistes. No? Pensa que si li féssim a la ciutadania una pregunta, que de fet és una pregunta una mica absurda, que no s'ha de fer, però si la féssim, només pots tenir un dret, digue'm quin dret vols, guanyaria el dret a la salut per col·legiada. És que la pregunta és absurda. Ho dic perquè entenguem fins a quin punt la participació en relació a aquest dret és rellevant, perquè és el dret segurament que molts ciutadans prioritzarien. Fantàstic. Escolta'm, la participació ha quedat clar, és molt important, la salut de totes les polítiques, el nostre estimat Joan Guix, regidor de Reus també. Són exregidors, però són regidors. No deixen de ser mai. Salut a totes les polítiques, la política comunitària, tot això és molt important. Però home, si hi ha un eix fonamental en tot l'àmbit de la salut, però entesa de manera àmplia, no només en un tema assistencial, sinó doncs, mental, la salut doncs, entesa pels professionals que formen part de la regidoria de salut, un abast ampli, un eix fonamental és clarament la gent que hi treballa, no? Els professionals. I és evident que si volem aplicar aquests canvis que volem fer per millorar, sempre amb l'objectiu primordial doncs, de millorar i donar una salut molt millor i que tots hi puguem participar, etc., cal el seu compromís i la seva implicació que hi és, però refermar-lo i consolidar-lo. No? I suposo que aquesta implicació dels professionals, que també des del departament es deu desenvolupar bàsicament amb el seu desenvolupament professional, la seva consolidació de la seva carrera professional, la seva voluntat també de participar i que el seu coneixement ens arribi també als qui hem d'acabar prenent decisions en aquest àmbit i com no, liderar
certs projectes o fins i tot certes institucions en les quals doncs, formen part. Com ho veieu això? Molt important. Primer, fem un recordatori d'una cosa que hem dit molts cops, però és que l'hem de dir cada dia. Si aquest país ha fet el miracle de tenir un dels millors sistemes de salut d'Europa, quan té un dels sistemes de salut més mal finançats d'Europa, és un miracle, nosaltres tenim un dels sistemes de salut més mal finançats d'Europa, per culpa, de, bàsicament, del dèficit fiscal, al qual està sotmès a la Generalitat de Catalunya des de l'any 80. I tot i tenir un dels sistemes de salut més mal finançats, amb resultats, tenim un dels millors sistemes de salut d'Europa. I això no ho dic jo, això ho diu la Comissió Europea, ho diuen mil informes, mil estudis. Si aquell miracle s'ha produït i s'està produint i si hem resistit la crisi sense que es desplomés el sistema, que no s'ha desplomat és perquè tenim uns professionals increïbles, espectaculars. És a dir, són espectaculars a partir del moment que són capaços de fer aquest miracle. I és evident que el fan els professionals, aquest miracle. No? Donar-ho tot, malgrat que rebem poc, que reben poc. No? I també en termes d'equipaments tecnològics sempre anem justos. Per tant, els professionals són la clau del miracle català, si m'ho deixo dir. A partir d'aquí, efectivament, els professionals estan ja avui participant en tots els nivells imaginables del sistema de salut, però podem avançar més. Quan dic que estan participant en tots els nivells imaginables, dic, per exemple, que la planificació de les polítiques assistencials del departament, com tractem el càncer, com tractem les malalties cardiològiques, neumològiques, com tractem les malalties reumatològiques. Tot això fa rato, fa estona, que es fa a través d'un instrument de planificació que en diem plans directors. Aquests plans directors, sempre hi ha les societats científiques. Qui són les societats científiques? Els professionals, organitzats per especialitats, i estan allà dins. No són els tècnics del departament, són els tècnics amb els professionals qui fan aquesta planificació. Però poso un altre exemple que té a veure amb el CAP. Sabeu que nosaltres hem inventat aquests plans estratègics de regió. Cada regió sanitària ha de tenir el seu pla de regió, el seu pla estratègic, que ens permeti pensar, en el cas del Camp de Tarragona, aquesta unitat urbana entre Reus i Tarragona. El primer pla estratègic que vam fer va ser el del CAP. De moment és l'únic que està publicat, estem a punt de publicar-ne d'un o tres més. Però el primer que vam publicar va ser el del CAP. En aquests plans estratègics que es preveu? Unes comissions clíniques molt importants, que seran les que concretaran cosa per cosa, ara veig el delegat, el Roger Pla, les comissions clíniques són bàsiques. Qui les composarà, aquestes comissions clíniques? Que seran les responsables de planificar des del punt de vista territorial, no des del punt de vista de les patologies, sinó des del punt de vista de cada territori, els professionals. Això és nou, això és donar-los un paper més, de més implicació. Però després hi ha una altra cosa, i acabo aquesta segona resposta, molt important, que és els professionals liderant les organitzacions en les que treballen. És el que jo a vegades no veia molt simplificada, però perquè s'entengui, dic, hem d'operativitzar el nostre sistema de salut. Els professionals s'han de sentir propietaris, els que treballen a primària, del seu equip d'atenció primària, els que treballen a l'hospital, del seu hospital. Han de visualitzar aquella organització sanitària com una petita o gran cooperativa, depèn de si estem en un CAP o de si estem en un hospital. I això és possible. Ara acabem de presentar el pla d'atenció primària, que és potser el pla més transcendental de tots els que hem presentat en aquesta legislatura, perquè la primària és quasi tot en un sistema de salut. És aquest famós NPIS, ara ho sentireu, l'Estratègia Nacional d'Atenció Primària. Quin és un dels eixos centrals d'aquesta reforma? Molt de fons que volem fer. L'autonomia de gestió. Què vol dir autonomia de gestió? Que encara avui la primària masses vegades es governa com si estiguéssim en una mena d'estructura burocràtica que al final allà dalt de tot hi ha algú que està en un despatx de Barcelona. No. La primària s'ha de governar des de la responsabilitat dels professionals, que vol dir donar-los recursos, posar-los uns objectius i que els professionals s'organitzin amb autonomia, amb autogestió, autonomia de gestió, perquè són professionals capaços, se'ls ha de donar aquesta responsabilitat, se'ls ha de convidar a sentir-se corresponsables del sistema. I per tant, en tots aquests àmbits, tant en la planificació assistencial com en la planificació territorial per un cantó i en la gestió de les organitzacions en l'altre, volem que els professionals participin encara més del que ho han fet fins avui, que ho han fet molt, però ho poden fer més, i ho volen fer més, i ens ho demanen. I des de l'administració hem d'apostar
per aquest salt endavant pel que fa a la participació dels professionals. I estem treballant en això. Del que parlo és de fets, no parlo de idees, parlo de fets que ja s'estan començant a convertir en realitats. Sí, sí, el que deies tu i que coincidim moltes vegades amb el Roger Pla que ho diu, no? Ara el que es tracta és d'implementar el pla estratègic sanitari. No? Nosaltres hem donat les directrius, les línies estratègiques i la implementació, com sortirà bé? Quin serà l'èxit de la implementació? Doncs amb la participació d'aquells que ho viuen el dia a dia, no? com amb tota la vida, aquell que es troba davant del pacient, aquella persona doncs, que ha de gestionar una situació complexa d'una persona doncs, a nivell social, etc. Aquests són els que dia a dia coneixen veritablement doncs, l'activitat, el que passa en el seu espai de treball, i per això és molt important que pugui dir la seva. I de fet ho sé que hi estem treballant en aquest comitè clínic, i també, ara que ho has dit tu, el tema de l'aplanament de les organitzacions i que cada un se senti doncs, corresponsable i lideri el seu propi espai i centre de treball per sentir-se el seu, no? Perquè quan una cosa te la sents teva és quan realment dones tot de si i fas que junts doncs, prosperi i tirin endavant. Per tant, és evident que aquesta pot ser la clau de l'èxit. La participació de la ciutadania en el primer terme, que hem dit, aquesta codecisió amb el pacient, metge, etc. Ara també la participació dels professionals, tot uns valors molt republicans. Es nota també que la conselleria la porta aquí a la porta. Escolta'm, abans, amb la intervenció del Toni Castro, que hem parlat de la universitat, la recerca, la innovació, una de les qüestions que a nosaltres també ens interessa molt, que hi hem costat molt sempre des de Reus, des de la ciutat. I et volia preguntar que ara, fa molt temps, que s'ha fet uns mesos, vau donar ja els ajuts del Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, del PERIS, no l'escola. Explica'ns això del PERIS. Perquè ho entenem molt. El PERIS, que vol dir Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, encara no està clar si vam triar aquest nom en homenatge a l'Òscar PERIS o no. Misteri que deixarem sense aclarir. Hi ha diferents escoles, hi ha l'escola que creu que sí, l'escola que creu que no, hi ha una disputa profunda. Escolteu, el PERIS és molt important, l'Òscar és molt important. Però el PERIS és molt important perquè el PERIS és començar a fer les polítiques de recerca com les fan els estats independents. Sí, l'únic govern que avui encara no és un govern d'un estat independent d'Europa, que s'ha posat a fer polítiques de recerca en salut com si ja fóssim un estat independent, una república, és el govern de la Generalitat de Catalunya. Per què fan els estats que fan polítiques de recerca potents, convocatòries públiques? Quan els grups de recerca es presenten, es fa una avaluació, comitès internacionals, guanya el millor i això activa les capacitats de recerca del país. I el PERIS, pel món de la recerca catalana, pels que no hi esteu tan a prop, potser no us diu res, normal, però pels recercaires d'aquest país ha estat un revulsiu, una petita gran revolució. I ens hem de recordar d'una cosa, que és que si el nostre sistema de salut té aquests resultats tan extraordinaris, també és perquè té una característica molt, molt, molt del sistema català, que en d'altres llocs d'Europa no passa tant, i del sud d'Europa no passa tant, que és que aquí el metge sap que ha de tenir les dues cares. No hi ha uns metges que fan recerca i uns altres metges que fan assistència. Això ja no va així del nostre sistema sanitari. Fa unes quantes dècades, per exemple, el doctor Rodés al Clínic va revolucionar el Clínic. El Clínic és un dels millors hospitals d'Europa avui, perquè el doctor Rodés va dir, escolti, s'ha acabat. Els assistencials faran recerca i els recercaires faran assistència, perquè si els recercaires fan assistència faran millor recerca, i perquè els assistencials fan recerca faran millor assistència, els recercaires faran millor recerca. I avui el Vall d'Hebron és l'hospital d'Europa que fa més assajos clínics. Però qui fa els assajos clínics del Vall d'Hebron? Metges que tenen pacients. No hi ha uns metges que tenen pacients i uns altres que tenen uns tubos en un laboratori i de tant en tant es troben en un congrés. No, no, aquí la gent fa les dues coses. I això és clau. I per tant, això explica, per exemple, que avui Catalunya sigui, potser us diré, un dels 3 o 4 líders d'Europa en recerca clínica, en recerca translacional. Som un dels líders d'Europa. Per això l'AEMA tenim moltes opcions de que hi vingui a Barcelona, perquè és un dels pols de recerca sanitària d'Europa, el més important del sud d'Europa,
de llarg. Per tant, tenim unes bones bases, tenim molt bones bases, però hem posat un instrument potentíssim, homenatge a un dels vostres, l'hem dit Peris, que és aquestes convocatòries públiques. I acabo afegint una cosa, que a més hem donat una senyal que jo entenc que és molt bonica, que és dir, i a més, la recerca en el sistema de salut la farem tots. Perquè si la recerca el que fa és innovar, necessitem innovació en tots els sentits. És a dir, la recerca és pels grans investigadors del càncer que estan a punt de trobar la biòpsia líquida, també, o és per la medicina regenerativa que serà, no ens ho creurem quan veiem els fruits que dona, també, la medicina predictiva i personalitzada, tot això que són ara les grans fronteres de la gran recerca. Però volem que facin recerca els metges d'atenció primària, o i tant, que la primària ha de fer recerca, perquè hem d'innovar en primària i la recerca es converteix en innovació. I volem que facin recerca les infermeres, o i tant que volem que facin recerca les infermeres, perquè les cures també s'han de fer millor i han d'innovar i hi ha d'haver coneixement científic que ens digui com fer. Per tant, una novetat del Peris, que també ha estat un revulsiu, és que una de les línies de les quatre que vam posar sobre la taula era per primària. I una altra, ja en portem dues, era per infermeria. I això ha estat una revolució republicana. Perquè és dir-li a tots els professionals del sistema de salut que el coneixement l'aporten tots ells. I que tots tenen un coneixement imprescindible pel bon funcionament del sistema. I per tant, tots tenen no només el mateix dret, sinó que necessitem que tots ells facin recerca. I per tant, fixeu-vos, no? Fins a quin punt els valors republicans estan allà amagats a darrere de decisions que poden semblar molt tècniques, però quan te les mires en perspectiva dius, clar, això és una mirada republicana sobre el sistema de salut. Posar les infermeres a fer recerca és una mirada republicana sobre el sistema de salut. I l'important també és que aquesta recerca que es fa es traslladi al nostre dia a dia com a ciutadania, és a dir, que tingui un efecte la recerca que no es quedi en aquests laboratoris, ja siguin de la universitat... Per això en diem translacional, perquè es trasllada a la vida del pacient. Nosaltres aquí ja ho saps, tenim l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili, que és un acord doncs, científic entre diverses institucions, no? Tant la primària de l'ICS, la primària de l'Urgellesa, diferents hospitals, el Verge de la Cinta de Tortosa, Joan 23, el Sant Joan, la Universitat Pere Virgili, que ha fet aquesta aliança precisament per la recerca i la innovació en salut, i és evident que alguns dels ajuts que ha donat el pla estratègic doncs, han repercutit en aquestes institucions que formen part de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili. Hi ha diversos àmbits de recerca en nutrició i metabolisme, en oncologia i hematologia, en el que seria salut i medi ambient, no? Com ens afecten els factors del medi ambient en la pròpia salut. També en salut mental, on hi ha també una institució molt nostra d'aquí de la ciutat, que és el grup Pere Mata, que també doncs, és un hospital universitari, en aquest cas, en la salut mental. Per tant, la recerca i la innovació, nosaltres també aquí al territori, és una aposta perquè sabem que és una aposta de futur. A més, l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili té la seu aquí a Reus, al Centre Tecnològic de Nutrició i Salut, que ens acompanya una companya precisament al Centre Tecnològic de Nutrició i Salut, que ara està a l'Eurecat, on també fan un servei a les empreses agroalimentàries que necessiten doncs, d'investigació tecnològica i científica. I a part tenim el Centre de Ciències Òmiques, que Pepe diu que vol dir les ciències òmiques, ens hauria d'explicar ella, però és una estructura de recerca puntera de primer ordre, que també si un dia tornes a venir, perquè segur que tornaràs a venir, seria bo que hi anéssim perquè ho coneguessis. Bé, Toni, ara ja per anar acabant, la gent ja es veus que no es mou, i està molt atenta, però jo crec que... Mira, es mou ell, que és el que té l'escaleta. Sí, per això ho faig, anem fora de temps. Faig per ell. Però seguim, oi? Sí, encara... sí, no. Però ara ve l'UF bo, ara ve el plat fort. Ara ve el plat fort. Sí, perquè, a veure, el dia 1 d'octubre tenim una cita. És fort, això és bastant fort. És molt fort. Ja tenim la data, ja tenim la pregunta. Voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Sí. Però, bueno, nosaltres sabem, estem molt convençuts que treballarem perquè guanyi el sí i per tant tindrem una nova república. Com serà la salut de la nova república, conseller? Has fet aquesta introducció, deixa'm fer un moment una prèvia política i t'ho juro que et contesto, Ens hem de recordar durant aquests
108, 107 dies que falten, ja he perdut ara, 100, diumenge eren 111, em sembla, doncs avui deuen ser 107. Que això va d'independència, evidentment, va de república, però va de democràcia. És a dir, ens hem de dir, ens hem de repetir, que del que estem parlant és que hi ha una gent que en nom de l'única frase de la Constitució que va escriure l'exèrcit franquista directament, en nom d'aquesta frase, que és la resta franquista, directament franquista de la Constitució espanyola, ens diuen que no podem fer un referèndum, perquè l'article que invoquen per dir que no podem fer un referèndum és l'article 2, i concretament aquell trosset que ja sabeu què diu. I aquell trosset, els pares de la Constitució i ens van explicar que es va escriure el dictat de l'exèrcit franquista. Per tant, home, clar, si jo miro una Constitució suposadament democràtica a la llum, amb les ulleres de l'article 2, que són unes ulleres franquistes, però em surt una Constitució franquista. Si jo vull mirar la Constitució des de l'article 92, potser em sortirà una Constitució democràtica. Per tant, estem parlant de democràcia. Jo li pregunto a tothom què van fer les forces democràtiques durant la transició, les que van combatre aquell franquista que llavors era tot sencer. Ara queda una resta, eh? Tu és la resta amb el nom de la qual ens volen portar a la presó els consellers, per entendre'ns, eh? I aquesta resta fa molt de mal. Però què van fer les forces democràtiques en aquell moment? Van anar a negociar a veure si es podia fer un procés en el que es renunciava a la unilateralitat. No, senyor, les forces democràtiques als anys 60, als anys 70 es van confrontar amb l'autoritarisme d'un règim autoritari i no van dir, escolti, no, si el règim no vol fer canvis, nosaltres ens quedarem asseguts a casa fins que el vulgui fer. No, no, els demòcrates van entendre que com que eren demòcrates havien d'actuar amb unilateralitat, malgrat que els hi pesés, però era una necessitat del compromís amb la democràcia, la unilateralitat i la disposició a la confrontació era una necessitat del compromís amb la democràcia. Per tant, tots els hereus d'aquella Esquerra Republicana que va lluitar contra el franquisme, però també d'aquella Democràcia Cristiana que va lluitar contra el franquisme, però també d'aquell PSUC que va lluitar contra el franquisme, tots els hereus, tots els que avui es consideren hereus o de l'un o de l'altre o del de més enllà, què pensen fer? Actuaran com els seus antecessors? Faran honor als antecessors, els que avui es diuen hereus d'Esquerra Republicana de la dictadura, que va ser el partit més represaliat, sempre insisteix l'Oriol, de la dictadura, amb número d'alcaldes i regidors afusellats, pensen fer honor als seus antecessors i estar disposats a la confrontació amb un estat autoritari? Sí. Els hereus del PSUC, els que es consideren hereus d'aquell PSUC, de la transició, pensen fer honor en aquell PSUC que es va confrontar de manera unilateral contra un règim autoritari? Ho pensen fer o no ho pensen fer? Ho dic perquè en aquests moments, quan ho plantegem com una qüestió de democràcia, només hi ha dos bàndols. Quan ho plantegem com una qüestió de democràcia, només hi ha dos bàndols. El dels demòcrates i els dels que no volen apostar per la democràcia. I no hi ha possibilitat de quedar-se al marge d'això, ni de fer veure que tu no estàs ni amb els uns ni amb els altres. No és veritat. Si el tema fos independència, sí o no, pots dir, bueno, escolta, jo, mira, no tinc clar, sí o no, no ho sé. No, no, va de democràcia, amb això és o sí o no. I ho hem de repetir, perdona, perquè això no era el que em preguntaves, eh? Fresca. Dit això... No, molt ràpid, perquè ja he arribat el temps de la resposta amb l'arenga. Mireu, fa poc, alguns ja m'haureu sentit, la Comissió Europea va dir anem a analitzar tots els governs europeus de cadascuna de les regions d'Europa. Divideixen els estats d'Europa per regions i surten 300 i analitzen les polítiques. I això ho fa cada 3 anys la Comissió. I ho explico sempre, i Catalunya està al mig. No està ni entre les que treu millor nota ni entre les que treu pitjor nota. T'analitza moltes coses. Les infraestructures, la competitivitat empresarial, la qualitat de les institucions, i amb tot estem pues, del 120, del 130, del 140... Hi ha un tema, només un, que és el nostre sistema de salut, que la Comissió Europea diu vostès, senyors de Catalunya, estan entre els 20 primers. Diu la Comissió Europea, amb un superestudi que fa cada 3 anys. Estem en el top 20. Tenim un dels 20 millors sistemes de salut d'Europa. Amb infrafinançament.
I jo em pregunto, si amb infrafinançament estem en el top 20, què no seria el sistema de salut català si estiguéssim finançats com ens mereixem, si tinguéssim una república, si tinguéssim els recursos i polítiques encara més progressistes de les que s'han fet fins ara? Demà és un dia emocionant pels membres del Departament de Salut, perquè en el Parlament s'aprovarà la primera de les lleis que tenim en marxa aquesta legislatura. Hem posat en marxa diverses, però demà s'aprova la llei d'universalitat. És la llei que serveix per anul·lar els efectes d'aquell Real Decreto que va fer el PP l'any 2012, que va deixar fora del sistema sanitari els sense papers. Hem dit, vostè, senyor del PP, fa un Real Decreto l'any 2012, doncs nosaltres fem una llei l'any 2017 que dirà que tots els ciutadans de Catalunya tindran els mateixos drets pel que fa al sistema de salut pel sol fet de ser ciutadans. I en aquest país és ciutadà el que resideix a Catalunya. Per tant, tots els residents, a partir de demà, quan entrin per la porta d'un CAP o per la porta d'un hospital, seran iguals, gràcies a una llei que ha impulsat aquest govern i que ha impulsat el Departament de Salut. Això és un tast de com volem el sistema de salut quan tinguem una república governada per aquells que tenim valors republicans. Tindrem recursos que ara no tenim i podrem fer polítiques encara més progressistes de les que s'han fet fins ara. Podrem tenir un sistema de salut encara més equitatiu, que ho és, però ho pot ser més, perquè volem una societat amb més igualtat d'oportunitats per tothom, i la salut és clau des del punt de vista de la igualtat d'oportunitats. Per tant, si ara som el 18è, si estem entre els 20 primers, però som el 18è, què no podria ser el sistema de salut català amb els recursos i la república? Jo crec que podríem tenir un dels dos o tres millors sistemes de salut d'Europa, i per això he repetit moltes vegades que Catalunya hauria d'aspirar a ser la Finlàndia de la salut. Finlàndia és un país que ha quedat reconegut mundialment com aquell país que té el millor sistema educatiu. El millor sistema educatiu públic d'Europa, com a mínim, tots hem entès, gràcies a l'informe PISA i més coses, que és el Finlàndia. És que té molts problemes, clar que té molts problemes. Quan vas allà i els dius, el vostre sistema de salut és el millor, diuen, no, que mira quants problemes tenim. Sí, però és que el del costat en té més que tu. I els teus resultats són més bons. I per això Finlàndia té aquest paper. És un país que avui és un referent, hi ha molts països del món que modifiquen el seu sistema educatiu a base d'anar a Finlàndia, mirar-se'l, i acabo, mirar-se'l i reformar inspirats pel sistema finlandès. Podem ser la Finlàndia de la salut? Pot ser Catalunya, si hi ha república, aquell país que explica als altres com es fa un sistema de salut públic, que els altres venen a mirar-ho, que té uns resultats en salut millors que el següent que els té millors? Podem ser el millor sistema sanitari públic d'Europa i, per tant, del món, o entre els millors, no cal ser el millor, el concepte del millor no m'agrada, però ja m'enteneu, podem tenir un dels millors sistemes sanitaris públics del món? I tant, i tant. Jo no només crec que podem, sinó que tenim una obligació. I per això penso que la república és absolutament imparable, perquè quan la república té una raó de ser tan poderosa com aquesta, quan sabem que la república ens servirà per fer això, per dir ara ens donem 10 anys per ser la Finlàndia de la salut i ser un país mundialment que la gent digui, ah sí, Catalunya, aquell país on la gent té millor salut, on té la salut més ben garantida que en qualsevol altre. Home, només per això, només per això la república és imprescindible i només per això la república és imparable. Per tant, jo estic segur que si som capaços de transmetre això, la majoria d'aquest país estarà absolutament compromesa amb el projecte de la república, perquè la república la necessitem per fer aquestes coses i ens ho hem de dir, ens ho hem d'explicar. La Finlàndia de la salut. Tenim 107 dies. Doncs, per convèncer els que no estan convençuts, primer, que vagin a exercir aquest dret democràtic que és votar, que no ens vinguin amb l'excusa de l'article 2 i de l'indissolubilitat espanyola i la sobirania, etcètera, etcètera, perquè ja sabem que va estar dictada, doncs, per qui va estar dictada, per tant, aquesta excusa no ens val. Per damunt d'un estat de dret, evidentment, hi ha un estat democràtic. Aquest és el fet de votar, d'anar a expressar si volem
ser un estat independent, per ser una república, per tenir uns recursos, per tenir un estat propi que no ens vagi a la contra, perquè ara per ara l'estat que tenim més aviat ens fot, perdoneu l'expressió, pals a la roda, perquè llei que traiem, que és en benefici de la ciutadania, llei que ens la porten al Tribunal Constitucional i ens l'anul·len. Infraestructures que tothom veu que és lògic que hem de tenir, infraestructures que no ens posen, recursos que necessitem, que estan més que justificats, recursos que no tenim. En clau cultural, en la nostra pròpia llengua, ens l'ataquen. Per tant, ostres, és que no tenim cap avantatge de romandre en la mateixa situació que estem. Això, els que estem convençuts, ho hem d'anar a traslladar als que vegeu que no ho estan convençuts. I donar aquests arguments que ara deia el conseller. Si tenim una república, per exemple, en termes de salut, podem ser la Finlàndia de la salut. No? El que no tenim ara són els recursos, la legislació que ens pugui donar suport, per exemple, aquest decret que no donava els drets doncs, a la gent que no tenia papers d'aquí del nostre país. Clar, si tenim aquesta república, ens fem les nostres pròpies lleis, ens financem nosaltres mateixos i tenim aquests valors progressistes, d'esquerres, republicans i posem al centre de totes les polítiques les persones, és evident que hem de marcar la casella del sí. Moltes gràcies, conseller.